Ball de xifres en el modificatiu de crèdit de 145.000 euros aprovat en el ple de juliol d'Altafulla. Amb els vots a favor de l'equip de govern, el regidor no adscrit Xavier Rofes i l'abstenció de Natàlia Sanz de l'Altafulla. Si bé la previsió inicial de l'executiu era d'uns 20.000 euros, es van presentar diverses esmenes que van fer augmentar la xifra fins als 145.000. Prop de 50.000 euros serviran per reservar una partida per si l'Ajuntament de Tarragona saber aportar sorra a la platja altafullenca. L'últim dels increments del modificatiu de crèdit va ser presentat d'urgència al mateix ple, fet que va generar crítiques per part de l'oposició. Si haguéssim de portar la sorra, com dèiem, que ens donessin l'autorització i s'ha de pagar aquesta sorra perquè ho assumiria l'Ajuntament, si la partida pressupostària no està creada, no es poden dur a terme aquestes tasques. Per tant, en previsió a que això passi, jo no puc esperar el ple de setembre a que aprovem aquesta modificació de crèdit. Denota certa improvisació. Certa improvisació. Nosaltres demanaríem que aquesta modificació de crèdit es retiri o no es voti avui i es tracti amb la Comissió Informativa i Hisenda com pertoca, perquè això no ha passat per Comissió Informativa i Hisenda. Estem a punt de votar 145.000 euros sense saber exactament què és. Altres partides importants del modificatiu són les que serviran per pagar les hores extres i gratificacions als treballadors de l'Ajuntament de 40.000 euros o la redacció d'un projecte per arreglar la fuita de la piscina municipal i renovar-ne la maquinària de més de 10.000 euros. El ple també va aprovar instal·lar un aparcament de bicis a l'estació de tren i presentar la candidatura de la fundadora de l'Escola Municipal de Música, Antònia Coscojuela, a les distincions de mèrit del Consell Comarcal del Tarragonès.